Endavant. Hola, bon dia. Bon dia, segui, sisplau. Molt bé. Doncs aquí té el contracte. Ja el pot signar i començar a treballar avui mateix. Avui? Sí. No li va bé? Sí, sí, i tant. Perdoni, però penso que hi ha un error, perquè aquí posa que treballaré mitja jornada i a mi em van parlar de la jornada sencera. Sí, així és. Vostè treballarà 10 hores, però el seu contracte constarà en 4. No li va bé? Sí, sí, és clar, però... Però? No, no res, ja està bé, ja. Vaja, no, és que no puc. Tranquil·la, prengui's el seu temps. És que aquí posa que els sous seran de 800 euros en 12 pagues només. Sí, les pagues extres les té prorratejades. Però això ja li devien explicar a la darrera entrevista que va tenir. Doncs no. A veure, sí que vam parlar del sou, però jo vaig entendre que eren 14 pagues. Doncs no. Són 12 pagues. No li va bé? Sí, esclar. Vaja, ja li acabo d'explicar jo. Per a nosaltres és molt important la disponibilitat absoluta dels nostres empleats. És per això que necessitem que tinguin sempre el telèfon connectat, fins i tot els dies festius. No se sap mai quan vindrà una punta de feina. Ho entén, oi? Doncs sí. El que passa és que tinc un nen molt petit i, clar, els dies de festa... Ai, els nens petits sempre donen tanta feina. Però la nostra empresa està en procés d'expansió i amb això de la crisi no podem parar de produir. Perquè, si no, no hi hauria prou de feina pels nostres treballadors. Oi que ho entén? Oh, perfecte. Veig que vostè i jo ens entendrem a la perfecció. I ara? Ja pot signar el contracte. Doncs no. No penso signar aquest contracte. Jo vull una feina amb un sou i amb unes condicions dignes. I si no és aquesta feina, ja trobaré una altra. Molt bé, doncs aquí té el contracte. El pot llegir i si tot li sembla bé, ja el pot signar. Hem de perdre la por. Esperi un moment. És que no he pogut llegir el contracte i vull estar molt segura del que signo. La nostra empresa compleix escrupolosament la legislació laboral vigent. Es respecta l'Estatut dels Treballadors. Voldria saber de quantes hores és el meu contracte laboral. Del que marca el conveni, 1.750 hores anuals. Té alguna pregunta més? El sou. 1.200 euros mensuals. En 12 mensualitats? Naturalment. Més les extres de Nadal i vacances. Es respecta el conveni col·lectiu sectorial.
tinc un nen menor de 6 anys i necessito saber si podré conciliar la meva vida familiar i laboral. De fet, d'acord amb el comitè, l'horari en casos com el seu pot ser flexible. Fins i tot, si li va bé, es podria estudiar una reducció de jornada. El comitè d'empresa treballa. Què més vol saber? Si tinc possibilitats de formar-me dintre de l'empresa. Per nosaltres és molt important la formació dels treballadors. Per això tenim un programa de formació continu. La unió és el que ens fa forts. Benvinguda a la nostra empresa. Gràcies.